és que em posi més catxonda que els homes en moto, Pol, t'ho juro. Me'n recordo una vegada que anava de paquet i anava agafada d'un tio xicatxa, saps? Que t'avorreixo, Pol? No, que va. Sí, a mi també m'agraden molt les motos i tal, Ah, sí? Bueno, sí. Que tens moto? No, però tinc un amic que té una i a vegades la faig servir. I quina moto és? Bueno, és amic d'un amic, però bueno, és una moto així grandeta, saps? Ja. Bé, Pol, et deixo, que he de currar, Vinga. Sí, no, jo t'acabo això i també vaig a... Jan? Deixa'l, que està calculant mentalment quan es triga de casa meva aquí en moto. I això? Et vols comprar una moto? Però si estàs a 10 minuts amb l'H14. No, sí, m'encanta el bus, Sí. No, el bus no! L'H14! Bueno, l'H14, sí, m'encanta, si ja saps que em permet jugar al Pocket Edition del Minecraft. Però és que crec que amb una moto prou potent podria arribar aquí en 9 minuts. 8. O sigui, a veure, estàs fent tot això per estalviar-te un minut de temps? Un minut de temps? La veritat és que no ho entenc. Em sembla un capritx infantil. No ho entenc! Berta! Mireu què m'he comprat! Ui! Berta, vés en compte. Berta, vés en compte, Berta. Ai. Al final puc... Però escolteu una cosa, això no ho trobeu molt incoherent? O sigui, estem parlant de... Bueno, és que estem parlant Bueno, el que he trobat incoherent és això i d'aquí. aquesta persona ve amb un transport privat. Com es diu això? Segway. Com? Segway. Amb el sec. Perquè tu, en sèrio, agafes el transport públic? Per vosaltres és el millor. Com per Què vol dir per vosaltres? No, que li deia que com que jo soc molt famós, quan estic al metro o al bus cada dia, la gent, hosti, una foto, no sé què, un autògraf. L'H14 per això va molt bé. Jo no sé el recorregut, però... L'H14... Això, magnesi o potasi, que era? No, H d'horitzontal.